enrere contra la violència de gènere contra les dones. Per elles i per nosaltres. Capes enrere! Capes enrere! Barcelona no es convertirà en un nou camp de batalla de l'independentisme. Aquest és el meu compromís. La meva passió, la meva il·lusió, la meva voluntat política comença i acaba a Barcelona. I jo el que faré serà, davant de tot, defensar Barcelona.